Jo el que diria és que si realment ho sents, tens aquest coquet, i vols sentir aquesta satisfacció quan acabes, doncs aquesta abraçada que et donen o aquestes gràcies que et donen, per mi això és més que motiu per poder fer un voluntariat. És això, vindre aquí i dedicar temps a les persones. Partim d'una base també que tenim unes referències que ens dona també la pròpia coordinadora de voluntariat aquí a la residència, que és una llista de persones que elles consideren que necessiten més. Òbviament ens vam fer primer formació, entrevista, formació específica per acompanyar amb pacients d'aquesta mena i amb la qual cosa, clar, estàvem super ben formats i preparats per iniciar aquesta etapa. Vam fer un inici que va ser fantàstic per mi, perquè va anar millor del que esperava. Amb la nostra coordinadora també li vam explicar, ella va estar d'acord i ja portem 3 anys i som diversos els voluntaris que estem. En algun moment, si una infermera detecta que hi ha algun pacient que pot ser susceptible a que sigui visitat, immediatament ho comenta amb la coordinadora. Hi ha vegades que jo, com que vinc a aquesta hora, a les 6 de la tarda, doncs a vegades m'he trobat alguna infermera que m'ha dit que hi havia una persona que necessitava l'acompanyament i automàticament li he anat a veure. Vull dir, he posat aquesta persona davant d'altres que tinc que visitar aquest mateix dia. Perquè penso que quan estàs en un moment delicat, que és el cas que té el seu fill hospitalitzat, que està passant per un moment delicat, doncs tot el que sigui que et vingui, que et facin un somriure, que et portin una joguina, que et diguin com estàs, que bé que ja marxeu, com ha passat la nit, tot això s'agraeix. I és simplement això, per intentar posar una miqueta d'alegria a tota aquesta situació. Jo estic fent això voluntàriament, jo treballo, tinc una feina, la meva tasca, si no ho he dit, soc professora, o sigui, jo treballo tots els matins, algunes tardes, i tinc molta feina a casa per fer, per anar a preparar les classes. O sigui, si estic aquí és perquè jo vull, no perquè no tingui altra cosa que fer. Perquè jo crec en la tasca que faig, i com que crec en la tasca que faig, he de continuar. O sigui, això no s'acaba perquè jo digui ara ho deixo. I vull dir, primer és provar-ho, i després tens moltes opcions, no? Ho has de provar. Però que ho provi perquè és molt reconfortant. Vull dir, te n'adones que realment val la pena perquè és que surts de l'habitació quan has fet algun servei o algun respir o has estat una estoneta jugant amb un nen, els pares és que se'ls canvia la cara i això ho té preu. Doncs mira, jo m'emporto moltíssimes coses. Surto d'aquí sempre com carregat. Les piles em carreguen aquí. Podria semblar que és al contrari, que vens aquí i ho dones tot, però jo crec que surto carregat, amb una energia, amb unes ganes de viure i d'estar amb la gent enorme. Jo crec que per qualsevol persona el voluntariat és una millora de la persona en tots els seus àmbits increïble.